a la comarca de Conca de Barberà, a la província de Tarragona. I sabeu què? Tenim un problema amb un drac. Soc jo! Ets un drac dolent. Ens has deixat sense ovelles, cabres, vaques, pizzas i sense menjar. Ara haurem de menjar cremers tots els dies. No, que ja me'ls ha menjat. Tenim un gran problema. Sí, amb aquest terme em deix dolent. Drac! Què podem fer, Déu meu? Podria fer crispetes. Tinc gana. No! Amb el drac? Majestat, no se li ha hagut alguna solució? Resulta que ara el drac es queixa, que ja no queda ni bestiar ni res per menjar. Ara haurem de fer un sorteig entre tota la gent per veure qui es menjarà el drac. D'acord, però mentrestant aviseu al cavaller valent i famós que es fa dir Jordi. És Sant Jordi! Quan mori serà sant, així que ara és Jordi. Jordi, Sant Jordi, m'estic fent embolic! Vinga, que tinc gana! Però la bona notícia era que ja l'hem enviat un WhatsApp a Sant Jordi i ha dit que sí que pot venir a ajudar-nos. Hola! Hola! Soc el Jordi i tinc la sensació de que em coneixereu per al nom de... Sant Jordi! I així va ser com va arribar Sant Jordi a Montblanc. I així és com va arribar a l'escola Montserrat. Què és el que passa? Tenim un drac que ens fa la pizza. I ara hem de fer un sorteig entre tota la gent per veure a qui es menjarà el drac. I espero que no em toqui a mi. A mi m'agradaria veure com és un drac per a dintre. El problema són les mossegades. Aquest és el problema, que ningú vol ser mastegat per el drac. Tinc una idea. Txan! Fem un sorteig i a qui li toqui que se'l mengi el drac. I així jo podré fer les meves coses, que tinc moltíssima feina de cavaller. Així va ser com va fer el sorteig. I sabeu a qui li va tocar? A qui li va tocar? Doncs li va tocar a la princesa. Què? No vull ser menjada al drac. Segurament que sóc molt indigesta i el pobre drac tindrà mal la panxa. Has de complir amb el teu destí. Pobreta meva! Heu de fer alguna cosa! Sí! Després agafaré la teva fita
I jo m'entrasteu vestits i sabates. I amb els calés que em freguin em compraré un gosset. No pot ser! Vosaltres no m'estimeu! Mira que donem-me de menjar el drac! Us agradaria que els vostres pares fessin això? Tampoc és tan greu, filla. Nosaltres t'estimarem igual. Sí, i quan miri el gosset me'n recordaré de tu. I així va ser com la princesa va acceptar el seu destí. Encara que estigui molt trista perquè ella no volia que fos així. No vull que sigui així. Estic molt trista. Avui és el gran dia. Després de que se'n mengi a la princesa, esperem que no demani res més. I si vol postre, doncs, ja ho tinc. Li donarem a algun alumne de l'escola, algun voluntari. Silenci. Ja ve el drac! On? Que no el veig! Ja hem decidit a qui em menjaré? Sí! A la princesa! No! A la gent del poble! Però tampoc a tu! Però és que ja soc la princesa! No hi ha res! Doncs prepareu-vos que em menjaré a la princesa! A la d'una, a la de dos... No! Alto, dolent! Què et pensaves que estaves fent? Et pensaves que et menjaries a la princesa sense lluitar? Sé que m'ho pensa, la veritat. Doncs lluitaré amb tu i et mataré. Què veiem és aquest xuriu? Prepara't a morir, fastigós! Té! Molt orgullós de ser un drac com cal. Després d'haver viscut 3.000 anys, em quedo amb les ganes de menjar-me a la princesa. Adéu, món. Adéu, amics. I adéu, amics. I així va ser com va morir el drac. I de la sang que va treure un munt va sortir un roser. Sant Jordi va agafar una rosa i va dir això. Té, princesa, et dono aquesta rosa perquè te'n recordis de mi. Hola! Que bonica! És per mi? Sí. Gràcies! És un cavaller molt valent! Visca Sant Jordi! Visca! Visca el drac! Visca la rosa! I ara, que ningú es menjarà a les nostres princeses. Ni el nostre bestiar. I ara, valent cavaller, què faràs? M'aniré a buscar més aventures i a salvar la gent que ho necessiti. Visca Sant Jordi! Visca!